Hola, continuem en el xerrem i ara tenim convidats a l'associació Amics de Velluters, barri on el qual se troba l'emissora. I, bueno, com veureu, hem fet un canvi. Juncal va preguntar-nos perquè jo també sóc membre de la directiva d'Amics de Velluters. Així que tenim a Maite. Hola, Maite, bon dia. Hola, bon dia. Jaume. Bon dia. Maite i Jaume i José Ignacio són membres de la directiva de l'associació de veïns Amics de Velluters. És una associació veïnal que, bueno, pues ara comentarem coses. Vinga, Juncal, pregunta-mos tu. Bé, hem fet així un canvi de cadira, no? Bé, l'associació s'anomena Amics de Velluters, no? I he vist que porteu més de 3 anys en funcionament. Com va néixer l'associació, principalment? Donat la realitat complexa del barri i amb l'experiència de que li caldria un altre enfoque, un altre projecte d'aproximació al barri, vam emprendre aquestes reunions des del xerí de l'hospital fins al el bar del mateix barri, prop dels Escolapios. I en aquest procés, en aquesta dinàmica, hem reestructurat un grup que es comença a ser mitjà. Hem descobert unes funcions i unes activitats que han possibilitat de projectes que després desenvoluparem amb Maite i que d'entrada veuen que en tot aquest procés de 3 anys hem tingut l'experiència de ser amb unes carències que després parlaré. N'hi ha que dir que Velluters oficialment és el barri del Pilar, però ens agrada més recuperar la memòria de Velluters. I també, malauradament, era conegut antigament, no fa molt, com el barrio chino. Barrio chino per les seues característiques de la prostitució que se produïa allí, al voltant de la prostitució el tema de la droga, i el nostre objectiu, sobretot, som gent que vivim al barri, que volem canviar aquesta percepció. I una de les estratègies molt interessants és la cultura, no? La cultura ha sigut una estratègia, bueno, si Jaume és el vocal de cultura i, bueno, ara vos contarà alguna de les coses que n'hi ha en breu, com és el celebrar el motí de Velluters, però, per exemple, pues, ja hem fet psicodansa en la plaça del Pilar, hem fet alguns concerts en la plaça de Joan de Vilarrasa, con Seda Jazz i con col·laboració en el conservatori, perquè en el barri n'hi ha molta gent que fa coses interessants. O, per exemple, una cosa que no l'hem presentat quasi públicament del tot, però aprofitem per així l'oportunitat que mos donem, que és el refugis dels llibres. Tenim 6 casetes que, gràcies a un dissenyador que tenim en l'associació, que és una passada, l'Adrià és una passada el que fa, pues són 6 casetes per a compartir llibres usats e intercanviar. I, a més, col·laboren els comerços del barri, especialment els bars, que tots els dies, a més de treure les cadires i les taules, trauen la caseta refugi al carrer. Les veureu numerades i en breu presentarem el mapa interactiu de geoposicionament d'on se pot trobar les casetes i, bueno, estan funcionant molt bé. Varen fer una prova l'any passat d'una i ara ja són 6, vull dir que és una cosa molt important. I les casetes tenen accés o com funcionen? Perquè, clar, uns llibres a... en el carrer... És un dispositiu, és un mecanisme que fa possible que algun veí o veïna puga observar el que hi ha i treure el llibre per poder-lo llegir i després tornar-lo al temps que pot agarrar un llibre i tornar-lo per a completar el que seria el paquet de la caseta. Caben, pues, 5, 10 llibres, depèn de com estan, però van canviant. El llibre és una forma de contactar entre el veïnat i passar-nos pues, experiències i idees interessants. Inclús l'estem pegant voltes i una vegada ja en marxa li posem una noteta de què t'ha aparegut el llibre quan el dices, no? Perquè és... Jo penso que el nostre barri sempre ha sido un barrio de acogida, donde ha habido de todo, desde el esplendor de la seda, gracias a Manuel Joaquín Foss, que otro día os contaré la historia, que tiene tela, es como el Marco Polo, muy interesante. Y en este barrio queremos dar cabida a todos, pero queremos que reine también la armonía y la participación, porque si la gente siente que su barrio lo cuida, participa y coopera mucho más, entonces lo hace mejor, que reine la alegría, el orden y que se crea hermandad,
que eso ayuda mucho. Queremos un barrio vivido, como ha dicho José Ignacio, con música, conciertos. Para eso tenemos aquí el conservatorio. O incluso podemos hacer algo de teatro, o sesiones de baile, o poesía, o contar historias del barrio, o lecturas comentadas, que ya tenemos las casetas precisamente con eso podemos hacer, o incluso mercadillos solidarios. En fin, pedimos la participación a todos los del barrio, que se unan, que cooperen y que ayuden. Y todo esto que estamos diciendo creo que es súper interesante para crear un barrio homogéneo, donde cabemos todos. Clar, fa unes setmanes varen tindre ací els amics de els amics del Carmen, perdó. I clar, un dels problemes és el turisme, els Airbnb, etc. Vosaltres col·laboreu amb ells, també en especial posa-s'hi amb l'Associació d'Amics del Carmen. Què funció o què feu vosaltres per a millorar el barri? Pues yo creo que si nos unimos todos y hacemos que el barrio sea una piña, el turismo puede venir también y acceder, pero lo importante somos nosotros, somos los que creamos unidad y ellos se acoplan a nosotros, no nosotros a ellos. Mira, n'hi ha un treball que n'hi ha unes companyes, Empar, José Amparo i tal, que són molt actives, són... L'Associació d'Amics del Carmen ens va donar acollida al principi perquè encara no tenim l'estructura legal, encara que estem esperant, perquè ja tenim, hem fet l'assemblea constituent, hem presentat els papers, però bueno, l'administració, com sempre diem, va molt lenta, no? Però sí que estem anant participant en les juntes de districte, ara estan parades i estem esperant que se reactiven, en les taules de diàleg, perquè tot el tema de droga, prostitució, etc. és important. Hem estat denunciant el Ramser, que és els solars que estan per edificar, que estan incomplint la llei, perquè l'Ajuntament té l'obligació d'exigir als propietaris que construïsquen, perquè tenim un montó de solars que això perjudica a la realitat, la gentrificació, turistificació, com se diga, n'hi ha un montó de pisos il·legals turístics que estan fent que molta de la població del barri se tinga que anar perquè els preus estan disparats. I, a més, no n'hi ha habitatge. Vull dir, el nostre barri pot ser dels que està augmentant la població estrangera, no és una població estrangera de tot tipus, però molts d'ells especuladors o gent que té molta pasta o que ve a estudiar o que ve a treballar així, però, clar, això està expulsant a la gent del barri, no? I és un problema. També els temes de mobilitat, que a més Maite és la coordinadora de l'equip de mobilitat que està estudiant i que tenim un repte perquè tenim ja més de 2 anys tancat la plaça de Joan de Vilarrassa, el pàrquing de Conde de Parcent està tancat, és un niu de porqueria, però a més hi ha 255 places de cotxe tancades i volem i exigim participar en el que se va fer, perquè ens han dit que va tota la plaça, la van a tirar, una plaça preciosa, perquè n'hi ha problemes de filtració. Això pot dir Maite algo, perquè a més compta amb bon assessorament d'algunes persones enginyeres de camins. Sí, la meua filla, però... Bueno, la seua filla, però que està en el col·legi, bueno, està sí, en el col·legi sí, de camins. Sí, sí, perquè se dice que el jardín tiene filtraciones. Las filtraciones, esos se pueden curar perfectamente ayudando a una buena impermeabilización, que es lo que nos hace falta. Porque, por ejemplo, nuestra finca, que vivimos en la parte de atrás, de la parte de adelante no tenemos ningún jardín y está siempre, siempre llena de agua. Eso es cuestión de hacer una buena impermeabilización, gastarse un poco más de dinero y no volem que desapareguen els arbres i la vegetació, perquè tenim un exemple, la plaça Viriato. Com és possible fer una plaça tan dura i tan inhòspita per a la ciutadania? Tenim una plaça nosaltres boniqueta, doncs el que volem és que continuï sent boniqueta i que, bueno, i que de pas mos arreglen la mobilitat, que era provisional, i la plaça no se pot rodar. O sea que n'hi ha molts problemes d'aquest tipus. O sea, n'hi ha reivindicacions també. Bueno, Jaume mos podia contar algo molt xulo sobre això de la foguera de Belluter. Ah, sí, me pareix molt interessant. Bàsicament es tracta d'una rebel·lió, una reacció a una situació econòmica i laboral que sigue destructora de la base social del barri, on hi havia
moltes persones que s'encarregaven d'agarrar el producte textil en jo diria que per preparar on, en les seues pendents o pous adequats, tintaven i deixaven, després de tintar-les, secar aquestes peces que després anaven a parar ja al gremi, als tallers, i a confeccionar els productes que els caracteritzava. Però, clar... Què era el motí de velluters? Conta, perquè el que no sap això de motí de velluters, què vol dir? Anava d'això, és a dir, que en aquesta situació de crisi econòmica i de crisi social, arriba un moment on els treballadors varen reclamar a les autoritats, als propietaris del gremi o del institut de la seda. En aquell moment sigui del gremi. I, evidentment, la resposta sigui la policia, perquè no se va aconseguir la millor que s'esperaven. Això tingui la conseqüència de que pocs salaris, o cada volta menys, el producte de la seda que estava malalta i que la destrucció dels cucs de la seda anava endavant, doncs va posar una crisi que va desestructurar el que seria la situació social del barri. A partir d'ahir, pues, com s'ha recuperat aquesta història? Pues, la fogata del mes de desembre és la representació d'aquesta reacció a la situació que vos he descrit, i a més d'aquesta fogata hi ha un sopar de germanor i un circuit on se fan cants, i cants de, diguem-ho, de llibre, no hi ha res que estiga tancat. I ens conviden a nosaltres, als amics de velluters, a col·laborar en eixe grup, i bueno, en això estem iniciant la nostra col·laboració. És molt interessant el que està comentant Jaume, que a més és el nostre vocal tant en eixe grup com Dia de Cultura, perquè en 1856 va ser el motí dels treballadors de la seda. I per tant és una de les primeres manifestacions en la nostra ciutat com la classe treballadora defensa els seus interessos. Aleshores, i a més, en aquest cas, totes les entitats del barri, des de pues, les que toquen la batucada, Carre Volta, l'Associació de Veïns El Palleter, tot el món d'alguna forma s'implica en una activitat que és el que volem, crear diàleg social, trobada i en un ambient... Recuperar festiu, memòria. I retrobar la memòria, no? És dir, que és molt interessant això, no? I anem a fer un poquet de crida a les vostres activitats actuals per a la gent del barri. Quins són els nous projectes o els projectes que teniu ara i que la gent pot anar? Bé, doncs pues el més... Jo diria que el que més està espantant-nos és la qüestió de la connexió d'Amics de Velluters i les altres entitats culturals del barri. I això seria la part que seria la part relacional. Després, la següent seria, diguem que, arreglar les nostres competències i les nostres funcions com a Amics de Velluters. Una altra funció important és reclamar de l'Ajuntament un espai on puguem reunir-nos, perquè hi ha molts baixos dins del que seria el grup de triador i del voltant on estan eixos baixos que estan parats i que tenen una funció social, entre altres, la de possibilitar la reunió de gent del barri. Altra diguem que dimensió seria recuperar projectes com la qüestió d'incidir en la dels solars, recuperar el circuit des de la terra, el jardí del barri, passant per l'autòmata del Col·legi Major de la Seda, i finalment anar a parar a el que seria el segle XX, el desenvolupament cultural i polític que podem visitar-lo en el Múdim. Com vegeu, l'activitat és molt diversa. S'han fet ja algunes rutes guiades en col·laboració amb l'Associació Amics del Carmen, com per exemple veure els solars actuals o què és el que n'hi havia, perquè cal recordar que teníem el Teatre Princesa en el barri, i el Teatre Princesa avui en dia és un solar ja fa molts anys, o com per exemple el propi Plaça Joan de Vilarrasa era un palau de Conde de Parcent, o com algunes de les coses molt xules. Tenim, per exemple, dins del barri una xolla
que ara sabem que s'acaba de vendre a l'iniciativa privada, que és el que era el gremi de fusters, que un artesanat magnífic i que bueno, esperem que se respete i se pugui accedir, perquè hauria d'estar declarat Vic. Vull dir, n'hi ha un ampli ventall. Però com ens quedem sense temps, volem recordar a tot el món que ens estigui escoltant i sobretot que siga de l'entorn, perquè també alguna gent del barri Sant Francesc ha dit que vol fer-se sòcia perquè no tenen associació i bueno, pues és, nosaltres treballem en Ciutat Vella, encara que sobretot Velluters o el que és conegut oficialment del barri del Pilar, encara que a vegades, per exemple, Maite i jo està, no, segons per quina porta entrem en casa, estem en el barri del Pilar o estem en el barri del Mercat, però bé. No, bueno, però jo sempre me sento del Velluters. Clar, sempre mirem cap allà, no? Sí, sí. Bueno, doncs dir-vos que tenim un correu electrònic, que és amicsdevelluters@gmail.com, que és interessant. Tenim un Twitter, que és avelluters, en el Twitter, o en X. Un Facebook, que és amicsvelluters.3, amics.velluters.3. I n'hi ha una cosa molt moderna que hem fet també, que és el Linktree Amics de Velluters, que ahí teniu totes les formes de contacte i per a sol·licitar ser socis. Ens reunim sempre el primer i tercer dijous de cada mes, habitualment. Estem, possiblement, ens reunirem en carrer Revolta mentre no tinguem local, perquè ara ens reunim en una cafeteria, però també això és la reunió. Luego n'hi ha grups de treball i demés. Però, bueno, ens escriviu i en el vídeo que penjarem posarem tots aquests contactes i demés. No sé si volem afegir alguna cosa més, que la gent s'anime a participar. Que participen, que tenemos que hacer un barrio nuestro para que sea cada vez mejor. Encara no estem legalitzats del tot, està el procés ja sol·licitat. La Constitució diu que quan s'ajunten tres persones ja és una associació, i aixina som, però ara ja som més de 30 persones associades, és a dir, que per es començar aixina és potent, no? Diversificar funcions, treballar en paciència, i la perspectiva de que aquest treball i si era més o menys complet és la clau per a poder apuntar-se. Molt bé. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies per donar veu a l'Associació Amics de Velluters d'ací del barri. Moltes gràcies.